Gràcies, senyora presidenta. Bon dia, senyories. En primer lloc, vull transmetre la consideració als promotors de la ILP d'haver presentat aquesta proposició, haver recollit les firmes. Estic segura que qualsevol ciutadà que pel carrer se li diu que firme a favor de protegir a les dones embarassades ho haguera firmat. En tot cas, la participació sempre és benvinguda, però vaig anunciar-los el vot en contra del nostre grup parlamentari. El vot en contra per moltes raons, d'aixes que se diuen en aquesta proposició de llei, però sobretot per allò que subyau, que no es diu però que està, i també sobretot pel missatge que es llança a la societat i que anirem desgranant. És tremendo, tremendo el preàmbul. Efectivament, ens l'hem llegit, senyora Linares. És tremendo com se vol adoctrinar. És tremendo quan vostès parlen de llibertat d'optar per la maternitat. Per a vostès la llibertat només és quan s'opta per la seva posició. I la llibertat és una opció entre diverses posicions, senyora Linares, però tornarem sobre això. Però se llança un missatge clar a la societat de l'embaràs com una situació conflictiva, de l'embaràs lligat a allò negatiu, quan l'embaràs té que ser això, desitjat. Parlen d'embaràs imprevist. Mire vostè, senyora Linares, i senyors promotors i senyores promotores, que jo sàpiga, només n'hi ha un embaràs en la història, més o menys documentat, no vaig anar-hi contra els dogmes, imprevist. Tots els altres embarassos de la història han sigut conseqüència d'una relació sexual coital sense protecció. No hi ha embarassos imprevistos, llevat d'eixe en el que jo, evidentment, no me clavaré. Per tant, el que se diu és l'embaràs és desitjat o no és desitjat per part de la dona o per part de la parella que és fruit l'embaràs d'aquesta parella. No n'hi ha embarassos imprevistos, n'hi ha situacions desitjades o no desitjades. Parlen vostès en l'article primer i també en el preàmbul de les situacions de pobresa, d'inestabilitat emocional i en la parella. Suposo que se refereixen a les dones no casades, que per això vostès ja són inestables. Parlen vostès d'aquelles que no tenen recursos. Bé, per què no es comencem per fer polítiques per a que la gent en aquesta comunitat tinga recursos, per a que abolim la pobresa, per a que la gent no se tinga que veure en la situació d'estar en aquestes situacions de pocs recursos econòmics? Quin missatge està llançant aquesta ILP? Quin missatge? Que donen en adopció els fills les dones que no tenen recursos per mantindre-los? Clar, de planificació familiar no parlem perquè també és pecat. De previndre l'embaràs no parlem perquè també és pecat. Jo coincidisc, evidentment, en que desitjaria que no n'hi hagueren avortaments en la nostra comunitat perquè no n'hi hagueren embarassos no desitjats i tots foren desitjats. Però resulta que per això encara falta molt, entre altres coses perquè vostès no fan la seva feina en quant a planificació familiar i promoció dels mètodes anticonceptius. M'agradaria això, però no estem davant d'aquesta situació. I per tant, aquesta llei, que no és una llei de protecció de l'embaràs, no és una llei de xarxa i es pareix sospitosament a aquest avantprojecte que prepara el Consell, és la llei antiavortista, com l'han batejat els mitjans de comunicació. És una reacció. Miren vostès, són vostès tan reaccionaris que abans de que en el Parlament estatal s'aprovi la modificació de la legislació sobre l'avortament ja estan vostès reaccionant a algo que encara no existís, perquè jo els recorde que l'article 145 del Codi Penal diu que el que produeix que avorta una dona amb el seu consentiment fora dels casos permesos per la llei serà castigat. I la dona que produirà el seu avort o consentirà també serà castigada, amb penes de privació de llibertat. Aquesta és l'actual legislació. Vostè parla així, pareix que la gent s'estiga perseguint a les dones, fa vostè així una pel·lícula de la nostra comunitat com si s'estiguera perseguint a les dones per a que avorten. I això no és així. No n'hi ha llibertat per a interrompre l'embaràs. La interrupció de l'embaràs està penalitzada i només en alguns supòsits no ho està. Grave riesgo para la salud o la vida de la madre, serias malformaciones fetales o en caso de violación. Què li vol dir vostè a les dones? A una dona que ha estat violada, que porta a terme el fruto del delito? A una que està en greu perill la seva vida, que porta a terme l'embaràs a costa de la seva vida? Mire, així potser també s'estalvien l'ajuda. Miren vostès, és que n'hi ha molt més darrere d'esta ILP i ho sé i els dic als promotors, me dirigís directament a vostès. En la memòria que ens han repartit, quan parlen de la procedència de les dones,
parlen lo següent: etnia gitana, 12, nacionales, 81, emigrantes de África, de Sudamérica, d'Europa, la resta. Els gitanos no són nacionals? No són nacionals? Segons vostès no tenen ni nacionalitat. És que el que subieu damunt és un missatge racista. Racista. Això està així, ho han repartit, llisquen-seu. És que la ideologia a vegades és molt perillosa. En esta ILP se tracta les dones com a menors d'edat. No se'ls dona la potestat de poder decidir i reflexionar sobre la seva salut reproductiva. A més, mercantilitzem l'embaràs. Estem llançant un missatge a la societat de mercantilització de l'embaràs. Si tens el fill te pagarem, si no pots seguir sent pobre. Vostès parlen d'opció de llibertat, però només quan se tria la seva opció. Defensen la vida, sota el pretext de defensa la vida, el que fan és trepitjar la llibertat. Mire vostès, la gent com vostès, que adoctrina, el que fa és defensar la vida només quan pot xafar la llibertat. I vostès defensen la vida front a les dones que volen optar per altra eixida a un embaràs no desitjat. Això sí, condenen els preservatius. Vostès defensen la vida quan algú vol morir en dignitat i té que obligar, vostès obliguen a viure. Ara bé, no defensen la vida quan una parella vol acollir-se a tècniques de reproducció assistida, perquè això també és pecat, i volen ser pares, però això no, ahir no defensen la vida. No són tan entusiastes en la defensa de la vida quan es tracta de condemnar la pena de mort encara vigent en alguns països, ni són tan entusiastes defensant la vida quan se munten guerres en països a matar xiquets innocents que ja han nascut. Defensen vostès més el nasciturus que aquells que estan nascuts. Efectivament, vostès només defensen la vida quan es tracta de xafar la llibertat. Per contra, nosaltres defensem la llibertat perquè estimem la vida. I és el silogisme, senyora Linares. Nosaltres defensem la llibertat perquè estimem la vida i no entenguem la vida sense llibertat. Vostès tenen un adoctrinament caduc, dogmàtic i fariseu d'aquells que impedeixen la llibertat a les altres i porten a les filles a avortar a Londres. Però aquests temps han passat. Afortunadament, aquests temps han passat. I la diferència, sap vostè quina és? La diferència entre vostès i nosaltres és que jo defensaré fins a les últimes conseqüències aquella dona que, malgrat que jo pense que donada la seva situació el millor seria no portar a terme un embaràs, decidisca per raons ideològiques, per raons religioses, per raons morals, per les raons que siguen dur a terme aquest embaràs. I defensaré que els poders públics garantisquen el dret d'aquesta dona a la llibertat de portar a terme el seu embaràs. I vostès el que volen és imposar la seva moral, la seva ideologia, la seva religió a la resta. Aquesta és la diferència entre vostès i nosaltres. Aquesta és la diferència entre que algú que és demòcrata i algú que no és demòcrata. Clar, estic parlant en unes corts on les comissions legalment convocades se suspenen hasta nueva orden. A lo millor algú encara està esperant a l'autoritat militar competent. Doncs obliden-se, perquè no arribarà. Jo defensaré el dret de les dones, defensaré la protecció de la maternitat, perquè estime la vida. I per estimar la vida, el primer és la defensa de la llibertat. No entraré en la terminologia, a més, absolutament contrària a la llei que planteja el preàmbul. Com se pot dir que la primera causa de mortalitat en Espanya és l'avortament? Això és un anatema des del punt de vista jurídic. Això es desconeix que el Codi Civil diu que per a ser persona s'ha de viure 24 hores després del seno matern. A efectes civils, efectivament, però així estem en un Parlament, no estem en classe de catequesi, així estem fent lleis i hem de ser coherents amb l'ordenament jurídic. Així estem per a fer lleis, no per a fer discursos i per a fer polítiques. On estan els 4.000 euros que va prometre el senyor Camps per naixement? On estan? On estan els 100 euros a les mares desempleades en els 3 primers anys de vida dels xiquets? Així se protegeix la maternitat, així se protegeixen els xiquets i a les mares i a les famílies, posant diners a damunt de la taula i polítiques, no posant ideologies, doctrines i dogmes. Facin política,
facin política i deixen de vendre fum en esta cambra. Moltes gràcies. Per a fer discursos i per a fer polítiques. On estan els 4.000 euros que va prometre el senyor Camps per naixement? On estan? On estan els 100 euros a les mares desempleades en els 3 primers anys de vida dels xiquets? Aixina se protegeix la maternitat, aixina se protegeixen els xiquets i a les mares i a les famílies, posant diners a damunt de la taula i polítiques, no posant ideologies, doctrines i dogmes. Facin política i deixen de vendre fum en esta cambra. Moltes gràcies.